En representació de Jordi Sánchez, Laura Borràs ha fet el tabú dels independentistes presos en la reunió amb el rei. Junts per Catalunya insisteix en el dret d'autodeterminació, demana al monarca que faci d'àrbitre del conflicte i posa una línia vermella a la investidura. Solo pensamos que puede ser investido alguien que esté dispuesto a solucionar políticamente un conflicto de naturaleza política. I no li pareix que Pedro Sánchez compleixi el requisit. Si reúne esas condiciones, de momento lo disimula mucho. Diàleg demana també el representant dels comuns. Posa com a condició un govern de coalició amb els socialistes i Podem. El escenario preferido para la mayoría de españoles es un gobierno de coalición con Unidos Podemos i en Comú Podem. Vox ha traslladat al rei que votarà en contra de la investidura de Sánchez, però que donaran suport a qualsevol govern disposat a aplicar el 155 a Catalunya. No votaremos a favor de la investidura de Pedro Sánchez, pero que apoyaremos la acción de gobierno de cualquier gobierno dispuesto a restaurar el orden constitucional en Catalunya. I Pablo Iglesias insisteix que poden seguir el govern es garantia per tenir polítiques progressistes. La única garantia de que haya políticas progresistas en España es por la vía de un gobierno de coalición, pero no hay, digamos, ningún contacto de gobierno. Tancaran les consultes Albert Rivera, Pablo Casado i Pedro Sánchez. Després, Felip Sisè traslladarà a la presidenta del Congrés la seva proposta i es fixarà la data per la sessió d'investidura.